És enginyer dedicat al món immobiliari fa molts anys, nascut a Barcelona, però viu i treballa a Cambrils. Va descobrir el surf l'any 99, descobriment que el va salvar la vida. Roger Cugat, benvingut a la Playa Podcast. Hola, bona tarda. Què va passar el 99, Roger? Explica'ns. La veritat és que el 99 estava estudiant, vaig iniciar una carrera que era de Ciències Marines i allà vaig descobrir un amic meu que estava molt connectat amb el mar i feia surf. I ell m'explicava cada cop que anava al mar a fer surf i dic, però si aquí estem al Mediterrani i vull dir, aquí no hi ha onades. I llavors m'ensenyava fotos, m'ensenyava revistes i era cada dia. Cada dia estàvem parlant fins que un bon dia vaig decidir anar-me a comprar una taula de surf. No coneixia només que ell, que feia surf, i vaig anar a comprar una taula en el Tàctic de Barcelona, de segona mà, i vaig dir, això ho haig de provar. I i un dia vaig agafar i em vaig comprar la taula i l'endemà ja me'n vaig anar al mar i justament aquell dia hi havia onades i vaig anar sol, no hi havia ningú més i vaig veure un noi a sobre una moto que estava mirant al mar i em vaig acostar amb ell i li vaig preguntar a veure com estava les oles, que era el meu primer dia. I res, i em va dir, mira, em vas estar explicant com funcionava, per on havia d'entrar i res, i em va dir, mira, el meu germà està allà dins de l'aigua, és aquell, i res, llavors em vaig canviar, me'n vaig anar directe a l'aigua i vaig conèixer aquell noi que estava dins, que era el seu germà, i vam estar fent surf i aquell dia ja vaig agafar la meva primera onada, que va ser una sensació única. I res, i quan jo vaig sortir on tenia les meves coses em van deixar un telèfon i era el telèfon d'un dels germans i em van dir, si vols seguir fent surf, truca'ns i ens trobem i nosaltres treballem molt a prop i t'avisem sempre que hi hagin onades i a partir d'allà ens vam fer molt amics i només dir-vos que jo vivia a l'altra punta de Barcelona i quasi cada dia baixava amb el meu cotxe i la meva taula de surf a veure si hi havia onades, perquè aleshores no hi havia partes, no hi havia previsions online i llavors jo baixava quasi cada dia a fer surf. Això és una mica dels meus inicis, però vull dir, em va salvar el surf perquè jo passava d'una situació bastant complicada a la meva vida. Vull dir, jo crec que estava passant una depressió, a nivell que no tenia cap motivació a la vida, a la meva vida no tenia gaire sentit, no li trobava sentit i quan vaig descobrir el surf és com si se m'il·luminés tot, se m'il·luminés a un món nou i la vida em va somriure. Per això dic que el surf em va treure d'un lloc una mica fosc on estava i va ser una connexió amb la natura, amb el mar, amb l'oceà, que era indescriptible i aleshores va ser com una obsessió. Com vas descobrir o com vas arribar a saber que el surf va ser la teva teràpia? Què és el fet que et va passar, el moment que estaves passant, que et va fer sentir i quedar-te'l, no? Apropiar-te'l com, ostres, el surf és la meva teràpia d'aquí endavant? Vull dir, que moment tan fatal, si era preadultesa, preadolescència, no? Seria post, no? Suposo que ja tenies una edat al 99, 18, 20... Sí. Explica'ns una mica què és, per què et senties que estaves en una depressió, vull dir, bàsicament, jo era una persona que havia fet molt esport durant sempre, des de ben petit, i quan va arribar l'adolescència ho vaig deixar. Ho vaig deixar, mira, perquè els meus amics no feien gaire esport i els agradava sortir de festa i estaven enfocats divendres, dissabte i jo em vaig afegir en aquest moviment que mai havia anat amb mi però que jo vaig seguir una mica per fluir pel riu com anaven tots
i durant bastants anys vaig estar doncs, fent aquesta dinàmica i sense fer esport. I llavors la meva vida es va ensorrar a poc. Vull dir, jo era una persona que anava bé als estudis, amb les notes i així, i des de que vaig deixar l'esport doncs, me'n vaig anar baix. Molt I llavors sortia a la festa i tot això. I llavors va ser una època... Jo tampoc no vaig tenir la meva figura del meu pare, de suport, i llavors va arribar el moment en què jo anava una mica perdut, que no sabia en què em volia dedicar. A part de problemes amb alguna noia, amb alguna nòvia, doncs... Tots hem tingut, aquest. Sí. I llavors anava una mica perdut, la veritat, i tot, vaig perdre la il·lusió per la vida, la veritat. O sigui, no, per mi m'importava tot molt poc. Què et va fer? I no ho sé, jo crec que va ser la vida que em va portar i vaig voler iniciar aquest curs de Ciències Marines. I això em va obrir una mica, em va il·luminar una mica, però quan vaig començar a conèixer aquest noi que feia surf, em va començar a portar revistes, doncs jo vaig estar com 6 mesos comprant-me revistes constantment. O sigui, a les revistes me les mirava, me les remirava, les repassava de dalt a baix. D'aquí vas començar a treure una mica de tècnica? Sí, no, em transportava a les imatges d'Austràlia, de Hawaii, i tota aquella natura. A més que el surf és molt pur, perquè amb un banyador i una taula ja ho tens tot, només, saps? Has d'anar a buscar la ola, però no hi ha molts elements, i llavors estàs en contacte amb els peus descalços sobre la taula i tens moltes sensacions, les sensacions de la sorra, del vent, de l'aigua, vull dir, i tot això pel cos et dona unes sensacions molt agradables. I clar, i llavors amb les revistes ja em vaig il·luminar, i quan vaig provar, doncs, la meva ment es va obrir a la vida, i jo me'n recordo que quan venien tormentes jo em posava supercontent, com si fos un nen petit que venen als Reis, perquè sabia que vindrien onades i podria fer surf. I això per això em va salvar d'una mica del pou on estava en aquella situació, en aquell moment. Què continua aportant el surf avui dia? A mi el surf per mi és salut a nivell físic, emocional, espiritual, és salut en tots els sentits, és una connexió amb la natura i és compartir, no sé, amb els amics, experiències úniques, de viatges, de búsqueda d'onades, i al final és trobar les petites coses, les coses més simples, doncs les gratituds més grans que hi ha. I el surf és el que he trobat que aporta més aquests sentiments. Després d'aquests primers inicis, veiem que vas passar del barcelonès al tarragonès. Com va ser l'acollida entre la gent d'aquí, dels tarragonins i tarragonines? Els meus inicis van ser a Barcelona, durant molts anys, fent surf allà a Barcelona, fins que vaig conèixer la meva dona, i la meva dona era de Tarragona. I llavors jo aleshores estava vivint al Maresme, perquè la meva mare estava malalta, llavors estava vivint amb ella, i jo li vaig dir, escolta, per què no et vens aquí al Maresme, que es viu molt bé? I em va dir, no, baixa tu, baixa tu a Tarragona, que ella era funcionària, i vaig baixar a Tarragona i vaig veure... La primera impressió que em va donar Tarragona, la veritat, és que vaig veure que era com un poble. Vas descobrir un altre entorn playero, diguem-ne? Sí, era com un poble que podies travessar la ciutat molt ràpid, no hi havia caravanes, després una connexió amb la platja, en 5 minuts estaves a la platja, i vaig començar a entrar a fer surf a les platges de Tarragona, i tot superbé, hi havia poca gent, tothom et saludava, al final ja et coneixies uns amb els altres, i des del primer moment va estar molt bé, molt bé. A més, les onades d'aquí
per als fons, per la tipologia de fons, doncs les onades eren més progressives i podies maniobrar-les més que a Barcelona, que són més ràpides, són més orilleres, que es diuen, i bueno, això em va agradar molt també. Per tant, on creus tu que hi ha més llocs per surfejar més bé, diguem, en condicions més òptimes, a Tarragona o cap al litoral de Barcelona, Maresme? A veure, jo escolleixo Tarragona perquè la part de tota Barcelona està molt, molt massificada i aquí estem fent surf molt més tranquils, molt més còmodes i la qualitat d'onades aquí són molt, molt bones. A Barcelona i als redadors també hi ha onades molt, molt bones, però sí que és veritat que, i depèn dels suels, de l'orientació dels suels i tal, doncs a vegades són més grans allà a la costa de Barcelona que aquí a Tarragona i agafen més onades, però per altra banda hi ha suels que aquí són molt més bons i baixa molta gent, cada cop baixa més gent de Barcelona i bueno, al final és viatjar una mica, però jo prefereixo Tarragona, sí. Parlant de viatjar, Roger, has surfejat en d'altres platges, en d'altres indrets? Has pogut descobrir? Explica'ns una miqueta aquestes altres platges que t'has trobat i quina és la que més t'agrada? A veure, he estat, bueno, des dels meus inicis ja, des del principi ja, sobretot viatjàvem molt a la costa cantàbrica. Això jo crec que tots els surfistes de Barcelona, de Catalunya, doncs ho hem fet. En el País Basc, que és el que et queda més o menys a prop, i que hi ha unes onades de molta alta qualitat. Cantàbria, Astúries, Galícia, doncs he anat infinitats de cops amb furgonetes, autocaravanes, amb amics. Després tota la costa de suroest de França, que és un lloc únic en el món amb fons de sorra, on es fan campionats del món. Després també Canàries, també he estat, tota la zona de Portugal, també sobretot des del centre cap al sud. Després a Costa Rica, també vam estar un mes. I molts cops he intentat anar a Indonèsia, però no m'ha quadrat. Però bàsicament aquests han sigut els viatges, que n'han sigut bastants. Déu-n'hi-do. I França sobretot. Sí que he estat vivint també a França. Està més a propet també, no? Una mica més a prop de casa també. Sí. Deixa'ns un tip surfer. Un tip surfer? Un tip, algun consell. Doncs sobretot paciència. El surf requereix de molta paciència i motivació. Si tens la motivació, perquè et vas quedant com encallat i si no veus més enllà on tu vols arribar, que vols arribar a surfejar al braç d'una onada, doncs al final, clar, costa, els inicis són molt difícils. I si et poden acompanyar, si pots tenir un coach, un instructor, doncs molt millor. Però sobretot la paciència. I tens algun gurú del surf? Algun gurú? Sí, algun referent que amb els anys, en aquests anys diguis, buah, vull surfejar com aquest, o tinc aquest, no sé. Bueno, hi ha hagut molts surfistes professionals que jo veia en els vídeos i en tinc molts. No només un, sinó molts. Però sobretot va haver-hi una pel·lícula que a mi se'm va quedar gravada, que era del Jerry López, que anava a Gilan, allà a Indonèsia, i que surfejaven ell amb uns australians i eren unes onades perfectes i estaven sols i vivien en allà. Menjaven fruita, mangos i surfejaven onades perfectes. I aquella pel·lícula se'm va quedar gravada. Què ens pots dir de la comunitat surfer a Tarragona? Vull dir, hi ha bon rotllo amb la gent que ven de fora? Com són els locals? Doncs mira, jo venint de Barcelona, la veritat és que és un oasis. Aquí a Tarragona la veritat és que hi ha gent molt maca, gent superamable, que es respecten, que es saluden
i al final ens trobem a tot arreu. A tot arreu comentem com està aquí, com està allà. A diferència de Barcelona, que hi ha molta més competitivitat, la gent pues, deu venir molt, molt estressada i l'únic que penses en agafar el màxim d'onades, però aquí la veritat és que m'he trobat un ambient molt maco. Sí, sí. En què es nota aquest estil de vida del surfer que has introduït doncs, amb la teva conciliació familiar, feina? Com ho veiem en tu, aquest estil de vida? Home, la veritat és que jo li dic la llamada de l'océano o la llamada del mar, que quan hi ha onades és com que no pots pensar, com que el mar et crida i se t'activa com un xip de que si hi ha onades bones has d'anar sí o sí, i llavors tu et modifiques l'agenda, et modifiques tot per poder anar a surfejar, perquè és com si el mar t'estigués cridant. Com les sirenes, no? En moltes pel·lícules que... Sí, perquè no t'ho vols perdre. És com aquí hi ha molt poca freqüència, doncs quan hi ha bones onades és com un moment únic i llavors no te'l vols perdre. Us aviseu entre vosaltres quan arriba un swell o no, més cadascú va per la seva per no... No, tenim grups de WhatsApp i ens motivem, sí, ens motivem i compartim vídeos o com està, o reports, i sí, ens ajudem uns als altres a poder agafar les millors onades, sí, sense intentar massificar. Quina és la onada que més recordes? La onada que més recordo, doncs va ser a Sant Sebastián, a la Zurriola, i devia portar ni un any, i va ser un viatge amb uns amics que coneixia molt poc, que em vaig apuntar amb ells, i allà a la Zurriola era un dia que estava de més de 3 metres, i des de fora feia por, i vam entrar a mirar, vam entrar a veure les sensacions que tenia, i llavors ens vam posar en el pico de la ola on es tiraven ple de corxeros a per totes, amb unes onades de més de 3 metres, i bueno, jo estava bastant cagat de por, fins que va venir una sèrie lluny i vam començar a remar tots ben endins, i la primera la vaig poder punxar per sota l'aigua, però ja no vaig arribar a la segona, i la segona em va rebentar sobre el cap. Em vaig intentar enfonsar tot el que vaig poder, però em va agafar i vaig estar no sé quants segons, no sé si va arribar al minut sota l'aigua, i vaig sortir, no sé, molt més enllà d'on havia trencat, i vaig sortir quasi sense poder respirar, que em faltava molt poc d'aire, i dic, hòstia, no sé si en sortiré d'aquesta. I llavors vaig sortir i em va venir un corchero i em va dir, pensava que no salías, estaba pendiente de ti a ver dónde estabas. I bueno, aquella onada se'm va quedar gravada tota la vida. Com a anècdota, per sort. Sí, i vaig sortir ja més ràpid. Jo tinc una última pregunta que et faré, perquè em queda aquí. Vas conèixer aquests nois allà a Barcelona? Sí, no? Aquests amics que al final van acabar sent amics. Sí. Però després vas apuntar-te a una escola per continuar aprenent? Vull dir, a part de les revistes... No. Com ho vas fer? Com vas dir... O sigui, vas passar de ara no faig esport i ara, ostres, he descobert el surf i com a teràpia, i com aconsegueixes aquesta constància? Què fas per continuar anant-hi? A part de baixar a la platja cada dia, com has explicat en el cotxe. El meu aprenentatge sempre ha sigut autodidacta. Sempre? 100%, sí. Autodidacta 100%. I era de passar-hi hores agafant onades, i aquests últims anys vaig descobrir el surf skate. I el surf skate és un mètode d'entrenament que jo considero que és super recomanable per la gent que vol practicar fora l'aigua, perquè automatitzes molt els moviments i t'ajuda moltíssim després quan estàs a la onada, doncs, a automatitzar els moviments, a tenir-los integrats, i la veritat és que és un molt bon entrenament, sí. Ara ja sí, moltes gràcies, Roger, per haver estat
aquí amb nosaltres, per haver-te prestat a l'entrevista de la Playa Podcast i bueno, a reveure i ens veiem a la playa, no? Diuen? Sí. Molt bé, moltes gràcies.